El 40è Festival de Jazz de Terrassa ja té imatge. És el cartell que ha realitzat l'artista Sílvia Segura i que s'ha presentat al Teatre Principal. El dibuix és una representació d'un volcà en erupció amb quatre instruments característics del jazz: el piano, la trompeta, la bateria i el contrabaix com a referents. Al costat, dos personatges negres en un disseny molt mediterrani. Hi ha la trompeta que surt del volcà, que és l'alegria, no? L'alegria que ens dona de tornar a la música, als concerts i als festivals que tant estàvem esperant. Colors vius mediterranis, el volcà, no? Aquesta cosa de Nàpols i del Vesuvi, i la inspiració musical. La presentació del cartell s'ha fet al Teatre Principal, on tindran lloc dos dels concerts del Festival de Jazz. El 6 de juny, la Locomotora Negra hi celebrarà el seu 50è aniversari amb la col·laboració del trompetista Josep Maria Ferràs i Big Mama Montse. El 10 de juny actuarà un referent de la bateria, Billy Cobham. El panameny, escuder de llegendes com Miles Davis, vindrà a Terrassa amb el seu quartet europeu. Ens ha semblat que el Teatre Principal és un marc ideal per poder fer aquest tipus de concert, que és de més gran format, i també en un moment que ens obliga a tenir uns aforaments molt més restringits, i per tant poder fer concerts en aquest espai doncs ens ajudarà al festival a guanyar una mica de públic en alguns d'aquests concerts. La 40è edició del Festival de Jazz de Terrassa se celebrarà del 27 de maig al 13 de juny, fora de les dates habituals d'inicis de primavera. Els propers dies es concretaran més aspectes d'un programa on, presumiblement, hi tindran molt pes els concerts a l'aire lliure.